Santa Eulàlia de Ronçana serà demà passat, per segon dissabte aquest mes, la capital catalana del tomàquet. S'hi fa la primera fira del tomàquet del Vallès Oriental. En aquesta comarca es conreen, des de temps ancestrals, 12 de les varietats d'aquest producte d'horta. De tomàquets madurs, bonics i formosos com aquest, se'n poden veure, collir, comprar i menjar aquest mes de setembre en força indrets del Mediterrani. Un lloc on, a més de tot això, és fàcil observar-ne l'evolució a la mateixa planta és Santa Eulàlia de Ronçana, on el passat 4 de setembre i el pròxim dissabte se celebra la primera fira del tomàquet del Vallès. Una fira on no només és possible observar el fruit, el resultat final. Ja fa mesos es van plantar llavors de 12 varietats de tomàquets que es conreaven tradicionalment al Vallès. Molt més sofertes, gustoses i difícils de conrear que les híbrides que enveixen al mercat. I ara se'n poden veure els resultats. Gent com en Pep Salcetes o la Tens Verdaguer de l'Associació Llavors Orientals han fet una feina de recuperar llavors en perill d'extinció. Ara confien en el paladar dels consumidors per guanyar la batalla als híbrids. Sempre es resultarà més car produir un producte bo com un producte senzill. Ara el que té paladar, doncs, clar, agafarà un producte que sigui bo. Tomàquets que fa unes setmanes eren encara verds i que ara en les visites guiades es poden veure a la planta i degustar en una acció més tradicional a les fines. És el moment de comprovar el gust d'aquests tomàquets. Si se t'acosta un jove i et fa aquest comentari... Escolti, diu, aquests tomàquets diu, són sobrenaturals. Si la gent jove reconeix que això és un producte exquisit, doncs jo penso que tenim molta, molta part guanyada. I el següent que volen assolir per guanyar territori és que aquestes varietats siguin des d'ara més presents als mercats municipals de la comarca, a banda d'anar recuperant espais per la pagesia a prop de la ciutat.